se está dormint, eh? Hola. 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 Bon dia. Bon dia. Hola. Que era broma de festa. Ui, que bé. Perquè estem A mi m'agrada la festa. en la Pasqua, en la Pasqua Florida. Yeah, mira! Jota, que era una altra broma. Que no estem en la Pasqua Florida, i que té que vindre. Estem en la Pasqua de Nadal. N'hi ha que cantar Nadales. S'ha equivocat. Sabor, porta fine, porta. Que estaves cantant una Nadala. I te n'has anat a Ramonet, que és una cançó de festa de... Un dia va néixer una vez, un nadó recién nascut. Ai, que feliç que jo la veig Bernardo! Què passa? Allà baix, al sol, hi havia persones, homes i dones, que li estaven arrencant, fins i tot a l'arrel i tot, amb les arrels i tot, l'arrenquen i... El col·loquen dalt d'un camió. Com era tan gran, era un tràiler. Oh, que tràiler! I aquell tràiler es comença a baixar, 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 a baixar. I sabeu com va fer cap? El vora allà. El cul a l'aire! Què cregueu que podria fer? Què podria fer? Res? No pot fer res? O sigui, ensenyar el cul. O sigui, si tu te quedares nuet, li ensenyaries el cul a tot el vora allà. Què podríem fer? Res! Què faries? Tu què faries? En què? Si els arbres tenen roba? Escolta. Ahí acaba jo. Els arbres tenen cul i el nostre amic s'ha quedat en el voralla a estar amb nosaltres i a gaudir del bon show que s'hi fa. I primer conte contat, primer conte acabat, un fort aplaudiment que molt bé m'ho escoltat. Li diuen Francesc Montpou. Agafeu la lluna, doneu-li la mà, escolta com parla, és valencià. Aquesta nit no fa sol, l'aigua com cau és bon. Aquesta nit no fa sol. I se surt un núvol si està per cel, entoneu aquests versos de riure i mel. Aquesta nit no fa sol, l'aigua com cau és bon. Aquesta nit no fa sol. Aquesta nit no fa sol, l'aigua com cau és bon. Aquesta nit no fa sol. Molt bé. Un altre poema, diu el poema, diu bullir al mar con la casada al fort, mudant color en l'estat natural, demostrarà voler tot res mal, que sobre si atura un punt a un jorn... Amore, escolta, que això no és d'ara. I no és ni... Ai, no, si això és mitjaval, si això és un poema d'Ausiàs Marc. Ai, era una altra poema. I ja feia una estoreta que no gastava ninguna. La cançó de les cançons de Vicent Peña. A l'hivern cantem cançons al voltant del cor del foc. Quan el foc cal fa la llar, entonem el nostre cant. La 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 la
cantem al Joan Petit, que balla, balla amb el dit. El tío pégame de muro amb la tartana i el burro. Vestís la lluna de dalt, que sa mare no vol. Li cantarem, sense dubte, a la coqueta de sucre. Somiarem que una nineta es va comprar la mareta. I totes les bruixes de dalt, quan plou i fa sol. Perquè no li donen cap, ja no canta el capellà. Li cantarem a la fi al grandiós gegant del pi. El conillet amagat que la llebre va a caçar. Trau les banyes, caragol. Qualsevol nit surt el sol. I cantarem el fum-fum perquè també és ve de gust. A l'hivern cantem cançons al voltant del costat del foc. Quan el foc cal fa la malla, entonem el nostre cant. Ara us hem dut un conte de l'estranger. Però de lluny, ben lluny, ben lluny. Doncs allà en el Japó, en una caseta al mig del terme, a uns quants quilòmetres del poble, hi vivien un vellet i una velleta que eren parella. Com s'estimaven ixe vellet i ixa velleta. Però, pobres, eren pobres, pobres, pobres. No tenien molts diners i venia la nit de Nadal. Ells, la nit de Nadal, volien fer-se un bon sopar. I què farem? Construïren entre els dos 6 barrets de palla. En els 6 barrets de palla li digué a la seva muller: escolta, me'n vaig al poble a vendre-los, que és dia de mercat de Nadal. Veia un fred que pelava i els nostres vellers no tenien res per a sopar i allí estaven un al costat de l'altre aguantant-se, quan de pronte, de fora a casa, s'escolta. Abuelet va donar el seu pare, allí ens ho posen, jo per a ella, jo per a ell, els abuelets, jo per a ell. Van el vellet i la velleta a obrir la porta i davant de la porta hi havia un munt de coses de menjar i beure i a més molts regals. Els llissos els havien portat perquè passaren no una bona nit de Nadal, no, una bona nit de Nadal, un bon Nadal i un bon tots els Nadals i canvi d'any i tot. I aquell vellet i aquella velleta, que aquest any se ho passaren la mar de bé. I
compte comptat, com el gat, amb el cul mascarat. Comerà el serenat, ja s'ha acabat. Quan era tan xicotet que no cabia en un somni, el meu pare em regala un joguet molt didàctic, automàtic i mecànic amb un spray motoret. Com fa? No tinc ni idea, dime-ho. Feia... A veure, tot, a veure què pot fer. Organització. Bé, no puc posar-hi nota, que no som mestres, però alguns s'havien posat un 0, De baix a dalt, així anar. Quan es mou... I... Pum! Ara al contrari. Iu! Pum! I altra vegada... Iu! Pum! Quan es para... I quan... Feia així. A veure. Des d'ací fins allà, En recordeu-vos, per ací. Al funcionar, no sé si es mou a fil, amb cordes o amb piles, i sé si ho sabré jo mai. I sé si ho sabré. Molt bé. Vaig a contar-vos una història que passant al Pol Nord. A la Quimfred. A recordar quan jo demani l'ajuda de posar-te allà. Vale. No sé si sabeu on està la fàbrica de joguers de Papà Noel. I dalt, allà dalt està el Pol Nord, mireu. Allà on està un poc més blanquet, mireu ahí, a veure. Ahí, però en la terra, no en el globus, està el Pol Nord. La fàbrica de joguers de Papá Noel. Pero los enanos, que parecían tenían enanos, son els noms. Els noms. Tu saps com són els noms? No, perquè se la menja té, si mireu com se la menja. Se la menja tota. Sí, amb tots els altres noms treballava a la fàbrica fent joguers, però aquest era molt bromista. Sempre anava als altres noms que estaven treballant i es felicina. I es treia la llengua. I es treia la llengua. I es treia la llengua. Què passa? Si se ve a treballar, no ha gastat droga, que no tenim temps per això. El què? Jo treballar m'avorrís. Escolta. Com et diuen a tu? No tinc nom. Com? Que no tens nom? No, ningú m'ha posat nom. No tens nom? I tu saps el que és l'amistat? No, Papà Noel, jo no tinc nom i no sé què és l'amistat. Ah, sí, a la meva fàbrica, uno sense nom i que no sàpiga que l'amistat no pot treballar. Ai, doncs jo no tinc nom i no sé què és l'amistat. Mira, anem a fer una cosa. Te'n vas fora, al món, i ves pel món, i que te posen nom, sí. I aprens què és l'amistat, sí. Ala, cap a dalt. Que quan ho sàpigues, tornes que t'estaré esperant. I el nostre nom, sense nom, va tindre que deixar la fàbrica de Papà Noel i pujar dalt de tot. Se li apareix una mútria que viu entre les branques d'on fa fred. Hola, mútria, hola. Què fas per així? Estic buscant algú que me posi un nom. Me podries posar un nom? Ai, jo no puc, jo no sé. Soc un animalet, els animalets no posen nom. I qui és qui posa nom? Els humans, el que nosaltres volem. Ai, doncs convertim les coses en nom i vindran els humans. Val, diu,
Abracadabra, el faristol enorme. Abracadabra, la bossa enorme. Abracadabra, els altres enormes. Abracadabra. A veure, necessita voluntari per fer de miners. I s'ha de posar, i la jaqueta també. Mira, com et diuen? Vinga, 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 que vale a la fila índia. Vinga, que vaig a acabar ja de fer la fila. Vinga, vale, que l'altre té que elegir. Si vol bigot o l'altre un poquet de coloret. Què vols? Coloret. Tu què vols, bigot o coloret? Molt bé. Aleshores, els miners se posen a treballar. Agafem el pic aixina, posa tot el pic en la mà, altre obre l'or, aixina, vinga, i treballem, treballem, i molt risserem. Treballem, treballem, i molt risserem. Treballem, treballem, i molt risserem. Tot d'or que havíem tret de les roques, clar, havíem treballat tant que el centre fam. A veure com tenim fam, tenim que fer així. Però sabeu què? S'havien oblidat, amb el deler de ser rics, s'havien oblidat d'agafar menjar i beguda. I no podien menjar i beure, i molt, amb molta fer i molt dèbil i molt cansat, el centre de terra. El centre de terra. El centre de terra. Tu també, compañera. Apareixen i diu, hola! Hola! Què us passa? Que teniu fam i no teniu menjar? Jo vos dono de menjar i beure, me teniu que donar un nom. Pepe, Diego, Jaume, dime per allí. Quin nom vos poseu vosaltres? Com? Quin nom? Tu que eres major no saps com parlar d'un nom. Toni, un altre nom. Com proposaven tants noms, sabeu que decidiren per a quedar-ben tots, decidiren que s'anomenava tots els noms. I així naixia el nom dels dos. I llavors se n'anaren els dos a la fàbrica de joguets de Papà Noel i se presentaren a Papà Noel. Papà Noel, que ja tinc nom, Ah, molt bé. I quin nom t'han posat? Em diuen tots els noms. Molt bé. Diu, escolta, i què és l'amistat? La què? L'amistat. Dic, ai, com que ja tenia nom, se m'ha oblidat preguntar-ho. I Isa qui és? Ai, Isa, és que m'ajuda. Isa, i quin nom té? Dic, no, és un animal i no té nom. Ah, sí, damunt que no saps què és l'amistat. I dus a una que no té nom? No, ella se'n té que anar. Si ella se'n va, jo me'n vaig també, no vull treballar amb tu, perquè jo l'estime molt i m'ha ajudat molt i vull que estigui amb mi. Això és l'amistat. Estimar algú i voler tindre-ho al costat. Sí que saps que és l'amistat. Doncs ja sé que és l'amistat. Si li poses un nom a la mútria, us podreu quedar els dos. Doncs, com a mi me diuen, tots els noms perquè són xics, a la mútria li posarem tots els noms. I tots els noms i tots els noms se quedaren ben amics a treballar en la fàbrica de Papà Noel. On t'he portat un aplaudiment. I ja, la millor broma de totes és que s'ha acabat la sessió. Sí, que volem. ¿No? Esperamos que vengan todos. Yo... ¿Y tú? Yo, Y lo sé, y lo sé, y lo sé. Por eso bromes, de que es el 28 de septiembre.
adeu i pronte tornaré. Adeu, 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 se ho hem passat molt bé. Adeu, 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 adeu i pronte tornaré. He ficat pel mes. Adeu, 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 se ho hem passat molt bé. Adeu, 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 adeu i pronte tornaré. Adeu, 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 se ho hem